La Fira Alternativa de Sant Pol de Mar es va instal·lar al Parc de Can Viar durant els dies 12, 13, 14 i 15 d'agost. La fira s'organitzava en diferents espais: espais d'artesans, alimentació i restauració, espais de salut, espai infantil, xerrades i diferents músiques i espectacles. Aquest any ha estat la 22a edició i, com explica la Ivet Jornet, no és el primer any que hi assisteixen. No, ja fa uns anys que venim. Doncs totes les botiguetes que munten, poder passar una tarda aquí prenent una cervesa amb els amics, els embotits, tot el que facin pel poble i que vingui gent, perfecte. En cada un dels espais temàtics es podia gaudir de diferents experiències, tallers de riure i relaxació o xerrades com per exemple la de Payasos en Rebeldía. Els assistents van poder gaudir de diferents menjars i begudes per celebrar una fira d'alternativa d'allò més completa, on els seus creadors diuen que el que qualifica com a alternativa és el sentiment que s'hi posa, i el grup de gent és el motor que l'engega. La Fira Alternativa vol promoure un conjunt d'activitats gratuïtes per totes les edats.